Bona nit. El govern enterra definitivament l'AMAT de Riudarenes, en la proposta que ha anunciat David Mascort, conseller d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Presenta un traçat alternatiu que consisteix en 5 quilòmetres de 400 quilowatts i una línia de 200 quilowatts de 15 quilòmetres. D'aquests 15 quilòmetres, 2 seran soterrats i un tram de 5 quilòmetres es compactarà amb línies ja existents. Amb aquesta alternativa, però, es garanteix la mateixa qualitat del subministrament elèctric al sud de la Costa Brava i al nord del Maresme. La proposta ha estat consensuada amb els alcaldes de Santa Coloma de Farners, Brunyola, Sils, Riudarenes i Vilobí d'Onyar. En l'acte també han assistit membres de la plataforma No a l'AMAT. Finalment, el Consell de Ministres haurà d'aprovar el projecte i passarà a ser una realitat per al 2027. Enterra definitivament els 17 quilòmetres de mat que travessaven un espai natural que tenia l'oposició de tot el territori. El que fem és transformar un amat que ens trinxava el territori, deixem-ho dir així, en un projecte que compleix tots els requisits, també socials i ambientals. Està clar que en un moment d'eleccions a vegades es fa propaganda electoralista i això no agrada a cap dels alcaldes que ens trobem immersos i un acte com aquest no hauria de ser un acte polític, hauria de ser un acte reivindicatiu per una plataforma que fa molts anys que ho ha lluitat. S'aportarà una solució que servirà per, paraula màgica, derogar l'AMAT. Això ens sembla importantíssim. Només per això ja val la pena. Però no tot s'acaba aquí, Mai haguéssim pensat que això arribaria a fer possible allò que sempre havíem pensat que seria impossible, que és dir adéu a l'AMAT.